Benvinguts al 7è capítol del nostre vi. Avui estem a la DO Terra Alta, un territori on el vent, el sol i la garnatxa blanca han fet una identitat pròpia. Una identitat que passa per la història a través de les cooperatives, veritables catedrals del vi com les de Gandesa o el Pinell de Brai. Però darrere d'aquest esperit col·lectiu també hi ha històries personals d'aquestes famílies que han donat continuïtat a la vinya dels seus avis, transformant aquest llegat en uns vins propis amb nom i cognom. I una d'aquestes històries comença aquí, a Corbera d'Ebre, al portal a la Terra Alta. Bueno, benvinguts a Corbera d'Ebre, a la Terra Alta. Jo soc Francesc, de Ca Frisac, i juntament amb mon germà tenim el projecte de celler Frisac. És el celler de casa. Nosaltres treballem les vinyes i de les nostres vinyes ens fem els vins. A casa, mons pares van començar a treballar en orgànic fa 32 anys, o sigui, ja fa molts anys. És la manera d'entendre l'agricultura, la filosofia que tenim a casa és d'un respecte màxim al que ens envolta i a la vinya. I intentem que els nostres vins també acaben parlant una mica d'això, de la història que tenim, la història que tenim a la Terra Alta, una història molt marcada, i la gent quan ve a casa nostra, les vinyes estan entremig de camps que van ser camps de batalla. I és la història més recent que tenim aquí, i quan hi ha gent que ve a visitar els cellers, és inevitable passar per mig de trinxeres, és inevitable passar per llocs que van ser punt de conflicte, perquè és la història més recent. O sigui, la Terra Alta sempre ha tingut una història molt marcada des de fa segles, des de la part dels templers o des del Coll del Moro dels Ibers, que es va trobar el jaciment més antic de tota Catalunya on s'elaborava vi. A nivell de varietats que parlàvem abans, la vernatxa blanca seria la varietat principal, un 33% de la producció mundial ho trobaries a la comarca de la Terra Alta, i és la varietat per la que la gran majoria de la gent dels cellers de la comarca aposten pel territori. O sigui, la vernatxa blanca no s'entén si no hi ha la Terra Alta detrás. La garnatxa blanca és molt més que una varietat. És la manera que té la Terra Alta d'explicar-se al món. A Gandesa, en Sergi Pallarès ha decidit donar-li veu a través del seu projecte, Celler Relats, envoltat d'un paisatge que sembla tret d'una postal. Nosaltres hem sigut viticultors i elaboradors de vins fins a l'any 95-97, que era una època a Terra Alta com altres zones vitícoles de Catalunya que feien vins a doll, i a casa vinificàvem en estos cubs que comentava i veníem els vins a doll. L'any 95-97 vam deixar de fer vi, i va ser l'any 2000, diria que va ser 2013-2014, que vaig dir-li al meu tiet, que en aquella època tenia ara té 92 anys, en aquella època tenia uns 80 anys o així, li vaig dir, ostres, m'agradaria fer un vi una mica com el que fes tu abans, que m'ensenyes a fer el vi que tu fes, no? I aquell any vam fer, no sé si 70-80 litres d'una vernatxa blanca, la vam elaborar, la vam embotellar i tal, i aquí ja comença una mica la meva passió ja plena del món del vi. Jo he agafat el meu camí, decidisc fer vins de mínima intervenció, treballant solament en varietats locals aquí a Terra Alta. Sol treballo amb vernatxa blanca, vernatxa negra, macabeu i carinyena, morenillo, que també és una varietat d'aquí nostra. Sí que és cert que, afortunadament, molta gent de la meva generació estem donant un canvi en aquesta tendència d'abandonar el món agrari, estem agafant una mica les cordes en ganes, ens estem quedant al territori, estem fent projectes al territori, projectes ja de futur, no sol pensant en nosaltres, sinó pensant en el futur de la comarca o a nivell català. I jo crec que el que volem és dir prou, hasta aquí hem arribat, elaborar el nostre producte, ficar els preus als nostres productes, que aquest producte surti al nivell internacional perquè coneixin la riquesa que tenim al Mediterrani, i a partir d'aquí intentar que cada vegada el món agrari sigui un món on tu t'hi puguis dedicar plenament i puguis viure dignament, vull dir que no estiguis d'estar malvivint com portem des dels anys 70 fins ara. I jo crec que costarà, però ho aconseguirem entre tota la gent jove que estem empenent este carro que estem portant. Molts projectes de la Terra Alta neixen de terres heredades i vinyes que han passat de generació en generació, però hi ha històries que comencen de zero. En Genís, amb celler Cal Minyó, ha demostrat que no cal tenir terres per estimar i defensar la vinya. Al poble més petit de la Terra Alta han creat el primer celler de la seva història. Realment va començar aquí, en esta finca. Va començar un matí amb mon pare i un noi del poble per una equivocació. Mon pare i ma mare han sigut carters tota la vida, sempre hem sigut d'arrels pageses, sempre ens hem dedicat a cuidar la terra, però mai havíem tingut vinya. Total, que va començar que mon pare volia recuperar a beure el vi que bevia de petit. Això em va agafar a mi, que tenia uns 13-14 anys, i la primera vegada que vam fer raïm, jo he enamorat. M'encanta, és el que m'agrada, tenia molt clar que em volia dedicar a la terra, i al veure el raïm
com xorrava el suc de la premsa, me va enamorar. Arrel de quan estava a Sant Sadurní, sobre els 19-20 anys, va ser quan vam començar a elaborar més seriosament i vam començar a embotellar, i fins a dia d'avui, no? Sempre hem tingut clar el celler que s'ha d'elaborar i s'ha de treballar en varietats autòctones de la Terra Alta. De fet, ara mateix estem a la finca més alta de l'ADO i sempre hem volgut treballar en les varietats pròpies, portant com a pal de bandera la garnatxa blanca, espectacular, la garnatxa que ens està sortint aquí. El clima que tenim ens madura molt lentament i bueno, teníem clar en tot moment que el celler havia d'estar a Prat de Comte, no? L'únic poble de la Terra Alta que no tenia cap celler, el poble més petit de la Terra Alta. Això era algo que s'havia de canviar. La Terra Alta és vent, és sol i és garnatxa, sí, però també és totes aquelles persones que decideixen quedar-se i donar vida al territori. Persones que amb la seva feina asseguren el futur d'aquesta terra. Salut!